Ei, Franç. Ei, Mati, anem, que ara pensava que entre coronavirus i històries enguany, jo no sé si podem fer granot d'or. Ja tens tota la raó. Què te pareix si cridem el nostre Ivan i els demanem a veure ells què troben? Perquè i així decidim ja d'una vegada per totes si tirem endavant o si ho deixem fer enguany. Sí, me pareix bé. Vinga, jo crido Ivan i tu crides el nostre, vale? Vinga, va. Què deuen fer aquests dos? No en tens ni idea. Ei, nens, com esteu? Ei, Nafra, va bé. Ara vols dir-me una cosa, però esperant que vengui Ivan. No sé què deu fer. Ah, ara. Hola, un moment, un moment. Ivan, el micro. Feia caca. Feia caca. Ei, com estàs? Ja estic. Feies caca, puta. Jo? No, ja va. Però bé, mem, el tema, què vol dir? A veure, granot d'or, se fan o no se fan? Uf, està complicadet, Hi haurà de forma il·limitat. I tothom haurà de dur mascareta. I amb distància i seguretat. I tothom ben assegut? I vam estar molt estrès, per tant, podria ser que haguessin de canviar de lloc. Però... I si no hi ha sopar? És a dir, només cadires. Hi hauria més gent, no? Que la gent vengui sopada. Bueno, lots, penseu que si allà se contagi qualcú, rodaran xats, Pues a les males ho fem I online. ho donem amb streaming? Bé, el que hem de deixar clar és si ho fem o no ho fem. Perquè la gent ha de començar a fer vídeo. Molt hi posam. Vale. Ei, les mamballetes! Són les 8! Ei, vols veure? Adéu.